Mira, la veritat és que porto molts anys venint a la Falla Espartero, tinc bons amics així, i els ha vist molts anys més plorosos, patint, esforçant-se molt, en uns segons premis, i la veritat és que quan he sentit el nom de la Falla he pensat que això és històric per a Espartero. Tindré 40 anys després el ninot indultat, que és una obra d'art, o sigui, és artesania pura, i tindre el primer premi de la Falla Infantil. Jo l'únic que puc dir és que ho han peleat moltíssim. La Falla Espartero ha treballat moltíssim per arribar al primer premi, se ho han guanyat, han tingut tenacitat, ho han peleat any, i la veritat és que, puc felicitar l'artista, Azeta, que la veritat és que ho ha fet espectacular, i jo recomano a tot el món que veig esta falla perquè és artesania, o sigui, té uns detalls, torna a recuperar aquesta estima per els ninots xicotets, treballats, ben pintats, és a dir, és artesania pura. Bueno, la veritat és que a mi, jo és que m'agrada molt, jo soc una enamorada de les falles, entonces, l'únic que puc dir és que jo soc una més, avui molt emocionada en Pepe, el seu president, el seu quadre d'honor, de veres, és que ho han peleat molt, ho han peleat i ho han aconseguit. A mí sí, a él no, ¿eh? A mí sí que... Ya está. Ya, pero tú cógeme a mí, que a mí me...